tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei un dimecres més per parlar d'aquest esport que tant ens agrada, per parlar de Vilafranca, per parlar del Noia, per parlar de tot plegat, ara que ja, d'una banda, l'Hoquei Lliga Or, que diem nosaltres, està a la seva recta final per saber com queda la jornada, la classificació regular i els play-offs, comencen a veure's ja els enfrontaments, i de l'altra, sis jornades queden per aquesta Hoquei Lliga Plata en els dos grups, sobretot el que ens interessa, el Vilafranca, que està super emocionant. Victòria del Vilafranca en el derbi. Però us presento primer els convidats. A la meva esquerra, avui el convidat de luxe, l'Albert Pons. Albert, bona tarda, benvingut. Gràcies. Tu estaves veient el derbi dissabte i et vam convidar un Albert Pons que, vaja, fa tants anys, tantes dècades, no?, que vas estar a Vilafranca d'entrenador. Sí, sí, va ser el meu inici. Eres un pipiolo, no? I tant, els anys passen molt ràpids. Albert, parlarem d'aquest derbi i de més coses avui. I a la meva dreta, el Ramon Güell. Ramon, benvingut. Bona tarda, gràcies, bona tarda. Un especialista també. I ui, especialista, sí, especialista. No sé què deia, però... El nostre comentarista del grup... Si hi ha un especialista, m'ho presentes, perquè tothom hi entén. Tothom en parla i tothom hi entén. A l'hora de parlar-ne, per cert, ara en parlarem, l'espanyol que et toca molt de prop. Això ja ho parlarem l'altre dia, home, ja ho parlarem. Una de freda i una de calenta. Una de calenta. L'Arenys de Munt és molt líder. No, segons tinc entès, l'Arenys de Munt va jugar molt millor que l'espanyol. I va ser un just guanyador, però bueno, ja, al final queden sis jornades, sí, sí, també, aviam què passa. Vull dir que tot pot passar. Sí, sí, sí. I a la meva dreta més proper, un fixe de la tertúlia, Jaume Boquera. Bona tarda. Una victòria per ratificar, a més brillant, bon. Per ratificar aquesta tercera plaça, que no és matemàtica, però home, obres forat amb el Reus. Sí, sí, la veritat és que sí, mantenir aquesta tercera posició, que val molt de cara al play-off, perquè, esclar, el quart i cinquè es troben, torno a dir, sense desmereixer el sisè i el setè, però no trobar-te amb el Reus o el Lleida a l'enquadrament és molt important. Mm-hmm. La tercera posició val molt. Ja, home, parlem d'aquest 2 a 5. Sí, parlem de parla'ns una mica. Ah, no, sí, ja que aquest any encara no ha sortit els cromos, que sembla que en Sama que ja no sortiran. No sabem res, però... Jo ja no sé posar els partits del Noia. Si els classifiquessin per cromos, els partits que està fent el Noia i de la manera que els està fent. La veritat és que és per treure's el barret, un partidàs amb un Reus que tothom sap el que és guanyar en aquella pista, veritablement. Mm. Jo crec que el Noia va saber aportar el partit, va saber amb un Reus molt esbarat que buscava la porteria contrària, sí. Blai Roca va tornar a estar esplèndid. I les coses van anar així, els gols van anar entrant i l'avantatge que es va consolidar amb aquest 2-5, on tornem a tindre... Sabien en qui li havien d'ensenyar les targetes? Dissabte ve el Barça, exacte. I ja n'hi ha dos que es perden el partit. Ja sabien on anaven a trucar, jo crec, i les targetes, ni per l'un ni per l'altre. La de l'Esteller no la vaig veure exacta, no? Però la de Jordi Bargalló... mitja falta potser sí, però per ensenyar targeta res, però bueno, tocava ensenyar, sigui, tocava no? Que no hi fos el dia del Barça, deixem-ho així, però per la resta el partit, el Reus sí que l'anava a buscar, que tenia ganes, però veritablement s'ha trobat un Noia que aquest any, veritablement... Sí, sí. Bé, veurem què ens depara. Mirem, no sé, Albert, deu seguir, evidentment, la Lliga de Dalt, l'Or, no? Però amb els resultats d'aquesta setmana anem a mirar la classificació, com està, com dèiem, només queden 5 jornades, i sí que veiem amb els resultats d'aquesta setmana, el Barça tindrà la primera posició fixa, el Liceu, que va i perd el Coi, 4-3, segon, per tant, plaça fixa, tot i que el Noia es posa a 4 punts del Liceu. Per tant, veurem què passa amb aquesta segona plaça. Reus, quart, 41 punts. Hi ha cinquè Lleida, 37. Calafell, 35. Compte amb el Calafell, que també pot lluitar per aquesta cinquena plaça amb el Lleida. L'Alcoi, el gran sorprenent, 29 punts. I compte amb el Caldes, que està en 25, vuitena plaça. L'Igualada el té a 2 punts. No sé com ho veieu, com està això, aquesta classificació. Albert? Sí, però el que deia ell... Sembla que si hagués d'aquest grup, el més important és quedar el tercer, no?, pels creuaments. Mm. Que, bueno, és una cosa que tothom lluitava i dèiem que sempre guanya el Barça a totes les lligues i que entrés al play-off. Però, esclar, ara podem veure que també potser a les últimes jornades convé perdre algun partit per segons quina classificació
pels creuaments et sigui més efectiu. És probable. Clar, això també... O algú que deix que no apreta tant l'accelerador per dir guardem-nos pel play-off. També, comença, que també és lògic, no? Perquè ara també ahir parlava que tenia el Noia tindrà baixes per targetes, però havent play-off potser és millor, perquè també jugues amb el Noia sense cap tàctica sorprenent o provar coses, perquè això t'ho guardaràs perquè si tens a fer els creuaments amb el play-off. I després també, sorprenentment per mi, és l'Alcoi a la posició que està, amb l'equip que té fet l'equip revelació, crec que és. Ramon? Sí, no, aviam, jo penso bastant igual que ell. El que passa que també és cert que falten 5 jornades, són 15 punts. Sí. Bé, encara parlar de segons quines coses potser és un pèl d'hora, no? Bueno, però bueno, clar, els clubs ja es comencen, exacte. També és cert que ara vindrà el reguitzell de sancions per targetes blaves, perquè, esclar, com més dates passen, més targetes van ensenyant. Bueno, i els play-offs també seran un hàndicap, eh? Ah, exacte. Clar, no es comença de zero, són acumulatives, clar, cada exacte. Cop són 4, 3, 2, veurem. I no ho has comentat, però per la cua, per no perdre la categoria, sí, també hi ha un ball de bastons, important, sí, perquè sí. Amb molt pocs punts mira, estan... El Palafrugell, que de moment s'ha escapat, està amb 18 punts, però compte, Voltregà, Girona, estan amb 17, i Manlleu i Alcobendas són els que baixarien ara amb 14 i 13, però bueno, estan allà. Sí. Ara mateix, doncs, els quarts de final hipotètics, perquè encara queden 5 jornades, seria Barça-Caldes, Deportiu Liceu-Alcoi, Noia-Calafell, seria un derbi, sí. I Reus-Lleida, factor camp amb el primer, el millor de 3. Bé, el play-off de descens serien Voltregà-Girona, Déu-n'hi-do. Sí, sí. El play-off per Europa seria Igualada Palafrugell i també el play-off d'ascens a Hockey Lliga, ara el jugarien el Xumi i el Tordera, ara en parlem després. Bueno, tot pot passar, no? Sí, evidentment, amb 6 jornades pot canviar alguna cosa, però comença a veure's. Sí, jo tornant una mica a les targetes, el que podíem haver viscut dissabte al Pavelló Olímpic de Sant Sadurní, aquesta visita del Barça, que esclar, podíem viure un partit molt intens, molt interessant, però que ara, malauradament, però bueno, no descartem, el Noia és el Noia, aquesta ADN que no falla i que es lluitarà i que es anirà a buscar amb aquest Barça que, no sé, últimament li costa una mica més, va empatar el Coi, ja que anomenava el Coi, va perdre el Liceu i que les coses no li estan sortint com semblava. A Palafrugell hi va anar d'un canto. A Palafrugell li va anar molt poc. L'Alcobenda se li va avançar amb 0-1. Clar, per això el més al·licient, el tema aquest de les targetes, que dius... Sí, sí. Ara que hi podíem ser tots, ara que... Però bueno, tocarà remar els que queden, com quasi tota la temporada. Evidentment, Albert, play-off, home, tu en vas disputar algun, no o no? O estaves a Nacional, a Primera Nacional? Perquè fa 20 anys segur que hi havia play-off, eh? L'últim any que vaig estar amb el Vilafranca... Ara et faig pensar massa, eh? Sí, no, però va ser l'any que el Vilafranca va quedar tercer, que ens vam classificar per primera vegada a la història per Copes Europees, i ja vam fer play-off, que em sembla nosaltres vam fer... La semifinal va ser amb l'Igualada. Crec que era amb l'Igualada, sí. Que era 3 partits, vam perdre 2, però els 2, però em sembla que aquí a Vilafranca vam perdre 1-2 només, i bueno... Però en aquella època els pavellons, ara espero que amb el play-off com a mínim omplin els pavellons, ara, perquè en aquella època teníem la sort i que havia caliu de hockey, que són els play-off, i hi havia ambient. Avui en dia potser les pistes estan una mica buides de públic, a veure si amb el play-off també s'animen els pavellons a omplir-se. No? Jo crec que sí, però bueno, s'ha de veure. Esperem que sí. Vinga, doncs deixem el Noia i anem a parlar d'aquest derbi, el Patí Vilafranca-Vilanova, 4-1. Si us sembla, primer veiem els 5 gols que va haver-hi i després comentem una mica el partit. Si us sembla, veiem les imatges del primer gol, l'1-0, assistència de Xavi Aragonès i Arnau Ribas, de golejador, dintre l'àrea, va definir perfectament. Ell mateix va fer el 2-0, aquí tornem a veure la repetició, no? Una bona passada interior i bé, el primer minut, jo crec que... Sí. I aquí el 2-0, passada també de Xavi Aragonès, trenca, entra dintre sol, lliure de marca... Però era inferioritat numèrica, eh? Val, d'acord. La Franca estava en 3, el trenca bé. El Vilanova estava en 3. Sí, el trenca bé l'Arnau. Minut 9, 2-0, bé, les coses posaven bé, tot i que el Vilanova havia arribat amb molta perillositat, tot dir-ho, eh? Aquí ben col·locat, li col·loca dalt. Una contra, 3-1, i Tomàs Villares, que l'acaba perfectament. Encara el 3-0, portaven 14 minuts i mig, semblava que
Bé, jo diria un 3-0, però repeteixo, una mica enganyós, no sé què creieu vosaltres, perquè el Vilanova havia tingut algunes contres i algunes oportunitats. Aquí veiem el 3-1, perfecte, Ignacio Garrido, de falta directa, un xut a l'escaire, aquí ara ja no hi pot fer res, faltaven 16 segons, era important, 3-1. I anem a parar ja el definitiu 4-1, el Vilafranca, la segona part, molt nerviós, i finalment aquest gol personal marca del gas al minut 22, en faltaven 2:40, va posar la tranquil·litat Joan Vázquez amb el 4-1, aquí el va dedicar a la Ria Cabezas. També va haver-hi una falta directa a favor de la Vilanova, faltant 2 minuts, sí. O alguna cosa així. Ara la veiem, després, i aquí el gran protagonista, David Arellano. Jo crec que dissabte va fer un partit inconmensurable. Aquí, per 3 vegades, li arriba la bola i les atura totes 3. El primer xurras per baix, al mig, novament, una tercera encara i una quarta encara. Que déu-n'hi-do, sí. Déu-n'hi-do, va ser el gran protagonista, de fet. No sé com bon, vau veure. I repeteixo, un resultat per mi mig enganyós. Crec que el Vilanova es va mereixar alguna cosa més. Una tònica general del Vilanova, que tinc entès que ha fet bons partits aquesta temporada, però no, i només ha guanyat un partit, i amb això crec que valoradament no salvarà la categoria. Sí, jo al Vilanova l'he seguit aquest any quasi tots els partits a casa, menys el dia del Barça, i el handicap del Vilanova aquest any ha sigut marcar gols, crea ocasions, arriba a porteria contrària, però no defineix bé, no? I aquí que va ser un exemple el dia del Vilafranca, que el Vilafranca va definir molt més les oportunitats que va tindre i va guanyar el partit, no? I el Vilanova és una creu que ha tingut tota la temporada, i els primers 5 partits de Lliga el Vilanova els va perdre d'un gol, i deies, bueno, podia pentar, podia guanyar, i estava allà, no? Però ha sigut un handicap que ha tingut tota la Lliga, i l'altre dia, per mi, si arriba el Vilanova a marcar el 3-2, potser amb el nerviosisme que portava el Vilafranca de la jornada anterior, i la forma que era, va haver un moment que era un joc tot d'atac i contraatac, després puc posar una mica, no? Però amb el 4-1 van sentenciar, i jo crec que potser va tindre més feina el porter del Vilafranca, la Vellano, que potser no pas el del Vilanova, que també va tindre feina, el Vilafranca també va arribar, sí. Però el Vilafranca va sentenciar amb jugades clares que va marcar gol. Oh, Ferrer, la segona part va aturar unes quantes boles també. Home, la segona part, jo, en general, va estar, si no a favor del Vilanova, molt igualada, això està clar. El que passa és que la Vilafranca tenia el coixí dels 3 gols de la primera part i vulguis que no, doncs també jugués més tranquil. Sí. Però bueno, tornant una miqueta a el que deies tu de no definir, també és molt simptomàtic que un punt que té va ser que va empatar a casa 0 amb el colista. El respeig, a 0. Amb el respeig. A 0. I l'única victòria amb l'Olot, 3-2. Ja, que no passa res, va empatar 0, però et dona que pensar, no? Amb el món del hockey, quedar 0-0 i a més a casa, amb el que va últim, doncs... Allà va ser potser ja la pendent avall directa. Són 3 punts que hi comptes. Era 3 punts que hi comptava, allà va haver el que va plegar l'entrenador que havia i va ser una mica d'això, però fins allà jo crec que va ser un resultat molt negatiu per les aspiracions que des, bueno, guanyem aquests 3 punts i s'enganxaven amb el tercer quart de la cua i vés donant moral, perquè també tota la Lliga només guanya un partit, això crema molt amb els jugadors. Queden 6 jornades. Poses pressió també amb el que va tercer últim o quart últim, clar, si va sumant algú li poses... Però clar, sí, sí. No sé, Albert, tu que estàs més per allà, no sé si el Vilanova ha de fer o farà alguna cosa o ja queda el que queda i... Jo, vaja, crec que si fan alguna cosa ja és tard, perquè ja es tenen que haver bellugat molt més, perquè hi ha hagut unes situacions molt clares, no? Per exemple, el líder d'aquest equip és el Gerard Vergés. El Gerard Vergés em sembla que a la segona jornada es va trencar el dit molt, i ja estava, no es va fer cap moviment, que era el puntal de l'equip, i jo crec que la Junta hauria tingut d'anar a buscar un substitut per la importància d'aquest jugador. Després, durant la Lliga, també em sembla que els hi ha plegat 1 o 2 jugadors i no s'han substituït fa 15 dies o 3 setmanes. Un que jugava amb el Capellades l'any passat. Sí, el Mazzoni. Vull dir, això també, que dius, no era titular, no, però era un jugador que donava minuts, cada temps de donar-li un júnior, no? I després també el primer entrenador plega, perquè si no plega potser encara hi seria ara, o fitxen un entrenador nou i, clar, amb la mentalitat ja i amb la situació que estava a la classificació, que dius, bueno, que ens tenim que salvar. I, clar, actualment porta de 21 punts, n'ha fet un.
Clar, si fitxes, sí, sí, fas un canvi d'entrenador perquè el primer entrenador va plegar, però és igual, i estàs en la situació que estava, bueno, si dels primers 9 partits, de 9 punts només en fas un, ja tens de prendre alguna decisió, perquè ara ja, jo crec que ara ja el Vilanova amb el calendari que hi ha i la diferència de punts. Bueno, si veiem... Ojalà que se salvi, perquè m'agradaria que se salvés, perquè jo considero, soc dels vilanovins que diu que si el Vilanova baixa, aguantarà un any, però potser pot desaparèixer el hoquei Vilanova de la categoria sènior, no? Després dels resultats d'aquesta jornada, home, hi ha un Tardell al Picat que van empatar, era un resultat que interessava, l'empat sempre interessa quan estàs a dalt. La resta, doncs, el Xum n'hi va fumar 8 amb el Sant Just, un Sant Just que jo crec que s'acomiada ja, perquè hi ha 5 equips per la lluita. S'acomiada per lluitar, però pot fer la guitza. Exacte, pot fer la guitza, exacte, correcte, perquè té bon equip. El Sant Cugat va fer la feina, 6-3, i el Barça B, 2-0 amb el Raspeig, però clar, la classificació, Sant Cugat, Xum, 34, Vilafranca, 33, 32 el Picat i 31 Tardell. 5 equips per dues places, separats només de 3 punts d'un partit. El Sant Just ja se'n va amb 24, i a baix, el que dèiem de Vilanova, Barça B, 14 amb la victòria, i Vilanova, 6, està a 8, que són 9, perquè el gol a baratge és en contra. Per tant, són 3 partits quan queden 6 partits. La feina, o sigui, la tasca és molt complicada, molt. Sí, més, sí. Quan reps el Tardell aquest dissabte, no?, i després te'n vas a Olot... I tens el Xum a casa. I a més, a veure, allà diuen que dels últims 6 partits, 5 guanyem 5, tal, però esclar, jo, per exemple, el Barça, jo crec que l'últim partit el guanyarà, que és un Barça-Vic. Si li va pujar o salvar-se o no salvar-se, el Barça que jugant a casa amb el Vic guanyarà, perquè el Vic no s'hi jugarà res. Sí. Això ja són 3 punts més que el Vilanova ha de fer. I després que a vegades diuen, bueno, el Barça quan arriba als campionats d'Espanya, dels júniors, alguns jugadors aniran amb el júnior, deixaran aquest, però bueno, el Vilanova... Si hi haguessin 2-3 punts, Albert et diria, vale, per això. Són 9 punts, jo opino com tu, no? Però a Vilanova encara hi ha algú que encara s'agafa aquesta... I després també un equip que ha guanyat un partit, de 6 en guanyarà 5, jo ho veig molt difícil. Que fins i tot té que anar al camp del culer. Sí. El Raspeig. Sí. Sí, sí. Sí, exacte, que no és era fàcil. Jo ojalà guanyi Vilanova, perquè allò que vull és que tant el Penedès com el Garraf estigués ple d'equips i com més amunt millor, vull dir, que no... I sobretot més que res veient el retrovisor, dir, és que l'equip que baixa català, que baixa d'aquesta categoria, és que per pujar de nacional catalana... És molt difícil. Que només en puja un, amb el sistema de competició, tan complicat que... Sí, però potser, no sé, la gent, la junta del hockey del Vilanova, que està sota mínims de gent, potser no ho veu, no són gent de gaire experiència de hockey, es pensen que pujar de primera catalana a primera nacional és fàcil, no? I és superdifícil, i has de refiar molt de la gent de casa, i si no tens cantera, on te vas a fitxar jugadors que vulguin vindre a jugar a primera catalana, quan el que diu ell, a la comarca, pots jugar a primera nacional i pots jugar a divisió nord, tens el Calafell, el Vendrell, el Sant Sadurní, el Vilafranca, que dius, ostres, ara el Vilanova queda a l'última categoria de la comarca, no? Que... Per cert, serà difícil trobar jugadors. Una dada significativa, que quan mires i fas la classificació, una cosa és la primera volta, però quan fas la classificació de la segona volta, de les quals n'han disputat 5 jornades, on el Vilafranca és on ha retrocedit una mica, diguéssim, clar, veus que els teus rivals, Xum i Sant Cugat, han fet 15 de 15, i el Picat i Tardell, els altres dos rivals, 11 de 15, tots dos. I tu, el Vilafranca, n'ha fet 6. Clar, dius, t'aixuguen la diferència? A veure, estàs allà, eh? Però, clar, aquest coixí ha desaparegut. Sí, sí. I clar, això, no sé, a veure, quan un equip fa la primera volta que fa, imbatut, i després comences a perdre... Però és clar, que jo crec que us tenia molt ben acostumats al Vilafranca. Pues segurament, Vilafranca, segurament. De tot una primera volta que va fet, és espectacular. Perquè sí, sí. Sí, hi havia contrincants, com ara els té, però... Ho va fer espectacular. Sí, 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 el que passa ara potser a la gent de Vilafranca o mires la classificació i et sap greu que ha perdut aquesta posició, però és que els partits que ha perdut els ha perdut amb rivals que estan lluitant per pujar. Sí, sí. El raro, per exemple, és que el Maçanet hagués començat tan malament. Sí. I perquè jo considero que el Maçanet té potser la millor plantilla d'aquesta categoria. Potser juntament amb el Taraner. El Taradell. Jo, primer el Taradell i Vilafranca eren els favorits, en principi. Però, bueno, Vilafranca, allà, jo penso que té una categoria, una plantilla molt compensada. Maçanet, Taradell i Vilafranca, jo crec que són els tres candidats a pujar, i el Sant Cugat. Sant Cugat està allà. Compte el Sant Cugat. El Sant Cugat, el factor pista, també inflaix molt, allà és... Sí, fa molt.
Sí, però és, que jo vull dir que... És un equip molt vertical, sí, va buscar sí. molta porteria. I Tipau Gilabert, que està en estat sí, de gràcia. Sí. Estat de gràcia, eh? Però vull dir, el Vilafranca, és el que sempre es diu, les últimes 5 jornades està lluitant per pujar. Sí, sí, falten 6 i està un punt del primer. Ja. No, no, jo crec que passarà... Home, les 3 últimes jornades es decidirà tot, eh? Abans de començar, ho firmes? Tothom ho firmaria. Però és clar, la dinàmica, que ens agradi. No, i ojalà m'equivoqui, i ojalà no sigui, diguéssim, una cosa, diguéssim, que al final doncs ho passi el que no ha de passar, no? Però clar, el problema és que venia d'un coixí de 6-7 punts. No? Tens el record aquí. Sí, clar, no és el mateix que tu vas baixant que els altres van pujant, no? Clar. El que passa que vull pensar que es farà una tasca també de amb els jugadors, de mentalitzar-los i de... I Ramon, no és el mateix fer la primera volta que la segona volta. La primera volta la fas així, però la segona t'esperen tots ja, eh? T'esperen, sí. Et tenen estudiat, sí. Et tapen el Xavi Aragonès, te'l tapen de mala manera, perquè clar, havia fet el que havia fet la primera volta, te'l tapen, sí. Clar, no li surten les coses, esclar, bueno, és tot un cúmul de coses, i potser la sort no t'ajuda, algun arbitratge que no t'ha acabat el fer el pes, i tot això... I també, això ho opineu millor, però jo els primers partits que havia vist del Vilafranca per la tele, es veia un equip molt més compacte que el d'ara. Jo vaig veure l'altre dia contra el Vilanova, i abans, jo crec que la primera volta el Vilafranca defensava molt bé, es veia un equip molt conjuntat i molt ordenat. Era la meva opinió, no? El que havia vist jo la primera volta. En canvi, per exemple, ahir amb el Vilanova el vaig veure una mica destartalat. Jo crec que els nervis influeixen molt. Sí, per això era molt important guanyar el Vilafranca ahir, perquè han agafat tranquil·litat. Jo crec que sí. I té l'Olot, però jo crec que... Ara Olot... L'Olot, vosaltres dieu, home, és una pista molt gran, Olot. És complicat, Olot. Però jo els vaig veure jugar a Vilanova a l'Olot, i abans que fes aquests 6 punts que ha marxat de la cua, i jo veia un equip que era més tocant a primera catalana que no pas a primera. Bueno, per això va pujar, però tot i així, si et dones compte, els resultats que ha fet l'Olot en cap moment són allò... golejades, que els hagin fotut golejades, no. És un equip lluitador. Lluitador. Aquí va donar molta murga. Aquí va donar molta guerra. Sí, se'l va guanyar 3 a 1, però fins al final. Sí, sí. Vinga, corresponsal del grup nord. Aneu a veure la classificació, perquè bé, no està tan emocionant com el sud. L'Arenys de Munt, precisament, és el que va guanyar en aquest partit important per l'Espanyol. Un Arenys que se'n va amb 34 punts. El Tordera, que va guanyar amb el Vendrell, aquí també era un partit interessant, 8-5, i el Tordera es posa segon amb 31 punts, i Mataró i Vendrell, 29 punts, estan allà, perquè després hi ha un forat de 5 punts, Deportivo B, Dominicos, Lloret, que crec que ja es despenja una mica. Per tant, 4 equips per 2 places, i bé, no sé, Ramon. Bueno, aviam, al final jo sóc dels que penso que les lligues, el més regular està dalt, i mica en mica en final... va sumant i restant, no? El cas de l'Espanyol vull pensar que deu ser el mateix cas que altres equips com el Lloret, com el Liceo, com el Dominicos, que han guanyat fent partits macos, però després també han perdut punts que hi comptaven fer-los. No? Jo ara em ve a la memòria, fa 15 dies l'Espanyol, que vaig anar a veure, estàvem guanyant 1-5 al camp del Lloret. Perdó, 1-4, vam perdre 5-4. Pels motius que siguin, pels motius que siguin, no? No fa falta entrar, perquè no tot sempre és culpa dels àrbits, tampoc, que tal com sigui, no? I totes les jornades amb aquest grup més o menys ha sigut així, perquè no ha sigut fins ara que tant el Tordera com l'Arenys, diguéssim, s'han col·locat a dalt, perquè aviam, també són dos equips que durant l'any... Hi ha el Mataró també allà, que potser durant la guerra també. Però esclar, l'Espanyol, per exemple, que ja que em dius que sóc el corresponsal, doncs l'Espanyol va guanyar amb el Mataró, l'Espanyol va empatar a camp del Tordera, és cert que tant amb l'Arenys s'han perdut els 6 punts, però vull dir que, bueno, al final és el que et deia. La regularitat. I, bueno, hi ha dies que estàs més encertat des dels que juguen fins que els que dirigeixen, no? I això és així, és, vull dir que no... I tu, candidat de pujar en aquest grup? Jo l'Arenys, perquè l'Arenys... Ara... Té gent de casa, com sempre. Sí. Jo penso que l'Arenys o puja directe o no puja. És a dir, si juga al playoff no el veig. És més, l'equip que quedi segon en aquest grup no crec que pugi. Ho veurem. Senyors, que estem a punt d'acabar. Bueno. Setmana que ve, Jaume, convidat de luxe aquí. Carmelo Paniagua, president de la Federació Espanyola, aquí. Doncs aquí el tindrem. Vinga. Ramon, si tu li haguessis de fer alguna pregunta, què li preguntaries al president de la Federació? Mare de Déu. Què li faries? Home, doncs que aviam,
em sap greu dir-ho, però ojo que hi he anat enrere. Jo, per sort o per desgràcia, ho puc comparar des de la meva època. Deixa'm fer un incís. L'altre dia vam anar a veure un Vilafranca-Vilanova. Mai havia vist un Vilafranca-Vilanova, ni de jugador ni d'espectador, tan tranquil i tan plàcid. Ja no et dic ni a la pista, sinó a les grades. Sí, sí, sí. No sé si esteu amb mi o no. Sí. Jo recordo anar allà i et deien a segona, segona, o aquí a segona. Això era... No cal arribar altres anys que havia vist coses que no vull ni recordar i que no han de passar mai en una pista de hoquei, no? Però, bueno, algú ha passat amb el hoquei que en uns anys... Què ha passat? Doncs falta de públic, no sé si és que han acabat d'enganxar els aficionats, els sponsors, els clubs, no sé què ha passat, però... Albert, tu que ets més incendiari, va, què li preguntaria? Jo li preguntaria que no és un deport per fer-los pagar aquestes tarifes de fitxes per principi de temporada, que em sembla que costen 12.000 euros, cànons, han de pagar els cànons. Sí, sí, sí. Que no és el que diu ell el Ramon, no és un deport que els clubs puguin tindre aquesta quantitat de diners al principi de temporada, ni és un esport per pagar aquests cànons tan alts, que és un esport... No ajudes als clubs. No ajudes als clubs, i volen sempre ho copien del futbol sala, ho copien del bàsquet, i s'han de donar compte que el hockey és un deport més de poble i no podem arribar a aquestes quantitats econòmiques. Jo li preguntaria això. li transportarem també tot qui vulgui també. Hi ha una adreça electrònica a la qual podeu emetre les vostres preguntes. Albert, moltes gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres per convidar-me. Tornem a convidar. El sopar segur que et convidem de final de temporada, ja te l'has guanyat. Ja em va bé, gràcies. Però potser et tornem a convidar. Prefereixo sopars que venir aquí. Però Xavi, digui-li ben clar, però se'l paga ella. Home, sí, sí. No. Tu, home, és home que se'l paga ell. Ramon, ell ho ha dit, l'hoquei patins és un esport modest. No hi ha calent. Si vinc més dies, no hi ha possibilitat. No hi ha cànon. És que segons com ho diguis, igual t'entendré d'altra manera. Aquest és de Vilanova. Vas bé de dir-ho. Ramon, gràcies. Gràcies a vosaltres. La propera. Jaume, la setmana que ve. La setmana que ve, sí. Tornem. Sí, fem una crida, Barça, ja que voleu obrir les pistes. Vinga. Dissabte a l'Ateneu, aquest Noia Barça, és un bon atractiu per omplir pistes, I home. Mentrestant, nosaltres explicarem per la Vilafranca, l'Olot Vilafranca. Estarem a la Garrotxa, a veure què passa. Vinga, gràcies a vosaltres per ser-hi l'altra banda. Dimecres que ve i tornem, com dèiem, un convidat de luxe, Carmelo Paniagua. Toquem fusta, que no passi res.